Bueno, nosaltres vam posar aquest títol, els joves expulsats del paradís, doncs perquè d'alguna manera doncs ens consideren, i realment és així, som els joves més formats de la història del nostre país, però que a la vegada també tenim una situació molt complicada i que realment doncs també ens està fent doncs que emancipar-nos, per exemple, doncs sigui molt complicat, sobretot perquè tenim uns alts índexs d'atur i que si això li afegim doncs que els temps entre que estem a l'atur també s'allarguen i la percepció de qualsevol tipus de subsidi i per tant d'ingressos també s'esgota, doncs també tot es fa una mica més costa amunt. També si afegim que la gent que està treballant o que estem treballant tenim les condicions laborals cada cop més precàries i sous més precaris, doncs veiem doncs que molts joves vivim o podem dir que sobrevivim gràcies a la família, que realment considerem que és l'estat que és un dels pilars més importants de l'estat del benestar dels últims anys al nostre país. Potser estem davant de la porta de ser la primera generació que viurem en pitjors condicions que els nostres pares. Dels 16 als 34 anys, on tenim 1.320.600 joves actius, veiem que 995.000 estan treballant i 325.600 estan a l'atur. Dels que no tenen feina, 22.374 encara tenen dret a alguna prestació, però 203.226 joves, o el que és el mateix, el 62%, ja han esgotat aquest dret. Que si no fos a través de la família, doncs que realment, i sobretot gràcies al seu suport i a la seva solidaritat, doncs molts estaríem al carrer. Però aquest coixí realment, doncs, amb aquesta crisi i amb les retallades que està havent, doncs realment també s'està complicant. Doncs perquè ja trobem el segon trimestre, l'any 2011, a Catalunya, 876.800 llars amb cap membre que estigui ocupat. Sento ser reiteratiu, perquè sempre ho demanem, sobretot des de fa aproximadament un any, és la immediata retirada d'aquesta reforma laboral que no ha creat riquesa, per tant no crea més ocupació, i el que està fent és precaritzar encara més el mercat laboral, sobretot eventualitzant la situació dels joves. Ara últimament doncs, els líders polítics una mica encara a les eleccions del 20 de novembre doncs, estan demanant doncs, que la gent doncs, també s'ajusti al cinturó a nivell salarial. Estem parlant de salaris de 900 euros. Això ja no es pot ajustar més perquè estem parlant de que gent estem treballant i no podem viure amb els nostres salaris. Per tant, pensem que per aquí no va la cosa i el que demanem és que un salari mínim interprofessional sigui el 60% del salari mig nacional, que és el que marca la Carta Social Europea. Una altra cosa molt important és posar fi a les retallades socials. Actualment només escoltem que només s'ha de retallar. Vull dir, no estem escoltant que estiguin buscant noves fonts d'ingressos, però no estem parlant de l'espoli i el control del frau fiscal, que realment representa el 22,3% del producte interior brut, el que estem parlant de 16.000 milions d'euros. També van eliminar a la pràctica l'impost de successions i donacions que permet que les famílies riques d'aquest país estalvien de pagar 100 milions d'euros anuals. Des de l'Avalot demanem que la banca es faci càrrec del cost del PIRMI, ja que el sistema financer és responsable de la greu crisi econòmica que vivim i que les víctimes estan sent milers de famílies que es queden sense feina i sense recursos. Considerem que els bancs i les caixes haurien d'aportar una part dels seus beneficis per sufragar les prestacions d'aquelles persones que han esgotat l'atur. I que si els diners dels ciutadans es poden destinar a rescatar bancs i caixes, els seus diners, que no deixen de ser els nostres, els de la societat, han de servir per rescatar persones sense recursos.